Avui tenim una convidada amb qui parlarem sobre matances com les de Columbine, i ja em deixareu que frioritzi una mica. Anar a menjar al McDonald's als Estats Units no és un problema pel que et puguis trobar dins del panet amb l'hamburguesa, sinó perquè segurament igual et trobes algú que t'entra amb una AK-47 i et deixa allò ple de forats. I una altra cosa per la qual és interessant la convidada que tenim avui és perquè jo la trobo una mica com la Sarah Connor. Ella està intentant evitar que es posi en marxa Skynet. Pels que hàgiu vist Terminator, la màquina aquella que després ho acaba fent tot puré. Ella es diu Roser Martínez Quirante, va néixer a Sant Gregori, quan Sant Gregori encara no estava del tot annexionat a Girona, i va néixer l'any 1969, però des de fa més de 20 anys vius a Premià de Dalt, ets doctora en dret i des de fa més de 21 anys professora titular de dret administratiu de la Universitat Autònoma de Barcelona, i gairebé ho he pogut dir tot de corregut. La primera pregunta, Roser, és obligada. Vens del futur? No, vinc del present. Cada dia que visc el visc amb molta intensitat i crec que sóc una dona del temps en què estem visquent i necessito demostrar-ho i necessito lluitar perquè aquests valors i aquests principis, no, que ens hem trobat en aquesta societat doncs romanguin tot el temps que pugui en aquesta societat. Hem dit que en aquesta conversa llarga, que és el Mas, parlaríem bàsicament de dues coses que hem introduït al principi. Un és el tema de l'ús de les armes als Estats Units, una mica el tema dels massacres com les de Columbine, que potser és la més famosa pel Michael Moore, però que no és pas l'última ni molt menys. I també una mica de tot el tema de la intel·ligència artificial aplicada a l'armament i d'aquest futur que semblava distòpic amb Terminator i que pel que he anat veient amb el que has escrit i amb els llocs on estàs, doncs em sembla que no és pas així. Centrem-nos una mica primer en això de la intel·ligència artificial aplicada amb l'armament. Com ho portes, això d'evitar que neixi Skynet? El cert és que és difícil fer que la gent, que la societat vegi en quins moments estem actualment, no? Perquè els algoritmes, l'aprenentatge automàtic, el tema de les xarxes neuronals profundes estan molt presents en qualsevol àmbit de la nostra vida, no? La internet de les coses. Però quan aquests algoritmes estan en uns sistemes letals, autònoms, per acabar amb les vides de les persones, la cosa canvia. És a dir, les decisions que pugui prendre una màquina sobre una hipoteca o sobre si concedir o no la llibertat condicional a una persona, a un pres, és seriós, però és molt més seriós quan aquest sistema, quan aquests armaments estan pensats i dissenyats per buscar, per localitzar i al final per acabar amb les vides humanes. Aquest és un altre punt i seguit que hem de tenir en compte, un punt i a part, si em permeteu, que cal que la societat ho conegui. Nosaltres estem a Nacions Unides, estem en un grup d'experts governamentals per intentar que hi hagi un conveni d'armes que prohibeixin totalment aquest armament autònom. Està pensat pels militars, està pensat pels estats, que els estats no utilitzin aquest tipus de tecnologia, però el que a mi em preocupa més després de la investigació que he fet sobre els Estats Units és que aquest armament militar, aquest armament de drons gegantins, puguin un dia fer-se més petits, cada vegada més petits, i que pugui passar a mans privades i que en societats on hi hagi el dret a portar armes sigui, doncs, o es provoqui hi hagi una proliferació d'aquest tipus d'eines per buscar aquesta autodefensa, per buscar aquesta seguretat, que al final el que aportarà és més inseguretat. Què vols dir, que als Estats Units ens podem trobar que si hi ha dos veïns que es discuteixin, el dron per si mateix vagi a carregar-se a la casa del veí del costat? Bueno, aquesta és la idea, no és potser exactament això, sinó que el dron vigili quan tu no hi ets, quan tu no estàs present, que pugui haver un sistema de seguretat que a la teva finca
doncs, pugui prescindir de serveis de seguretat privada o serveis simplement de seguretat estàtica. No? Aquests sistemes que fan servir els militars podien passar per tecnologia de doble ús a les cases privades i potser no tant en població urbana, però sí en poblacions rurals, perquè és un estat, els Estats Units és una nació amb grans territoris despoblats, amb grans territoris en els que segons la segona esmena, tindrien dret a portar qualsevol tipus d'arma en el seu domicili per buscar aquesta protecció. Sí, això vol dir que que ens podem trobar que un carter vagi a deixar una carta, no sé, si tu estàs parlant tota l'estona de drons o estem parlant d'un humanoide. El dron és el que està més desenvolupat actualment, l'humanoide encara no tenen... Però podem arribar a això, no? Allò que hi hagi un senyor allà de metall assegut, que quan vegi que aquell senyor va deixar la carta l'interpreti d'una manera equivocada, diguem-ne, i el cossi trets, no? Ens podríem arribar a trobar una cosa. Seria això. I la seva legislació, si la jurisprudència, o si els tribunals suprems no fan una altra interpretació, podrien arribar a demanar aquest tipus de tecnologia per poder defensar l'ordenament jurídic, per defensar-se la seva seguretat a partir de l'ordenament jurídic que els dona aquesta possibilitat. És que el carter era molt agressiu, aportava una carta d'Hisenda, una cosa d'aquestes, no? Clar, no sabem. Els algoritmes funcionen com caixes negres, no sabem quines dades han utilitzat, no sabem de quines fonts han begut aquesta informació i al final prenen una determinació, una decisió que pot ser discrecional i que com que no hi ha un control humà significatiu a darrere, com que no hi ha cap humà que estigui supervisant aquesta decisió, doncs pugui acabar amb unes conseqüències letals i catastròfiques. Però al darrere de qualsevol d'aquests bitxos no hi ha un dit humà al final o una decisió humana que ha programat aquell aparell per fer determinades coses. Això és el que demanem. A Nacions Unides demanem que sempre hi hagi aquest ditet, aquesta persona, aquest humà, aquest control humà significatiu en qualsevol tipus d'acció letal. Però no és així, perquè hi ha moltes vegades que aquests drons... Parlo de drons perquè és la tecnologia més avançada i és la tecnologia que ja realment estan fent proves i experiments en què hi ha una separació absoluta entre la decisió de l'humà i la màquina. La màquina té capacitat per poder operar de forma autònoma, no un control remot. No són només els drons no tripulats, sinó són drons no tripulats i a banda d'automatitzats autònoms, que vol dir que poden escollir la víctima amb la informació que tenen o que prenen del núvol. Però això, per exemple, en el cas aquest que tu dius als Estats Units, vol dir que, en certa manera, aquests drons o aquestes màquines, aquests sistemes de seguretat d'intel·ligència artificial, per exemple, haurien d'haver pogut accedir a arxius de dades que ara en aquests moments són confidencials, fitxes policials, per exemple, no? Bueno, el tema de les dades és molt complicat. McKillen parla d'un estat d'excepció algorítmic i una professora també, Cathy O'Neill, amb un llibre d'armes de destrucció matemàtica, està parlant d'això, de la gestió de les dades, del big data, de la gestió de qui està manipulant o qui està recollint. Són empreses que tenen aquestes dades, ens pensem que són els poders públics els que ho gestionen, no és cert. Les empreses monopolistes de les dades, que jo li dic MAGMA, és un acrònim que està molt embogada, que és Microsoft, Apple, Amazon, Meta, són els que de veritat tenen aquest poder, són els que de veritat estan controlant aquestes dades. No som les empreses privades o no són els poders públics els que tenen aquesta potestat, sinó que són unes empreses que estan creant un estat dintre de l'estat i que no sabem fins a quin punt ens poden subministrar unes o no unes altres, o aquest algoritme, quina realitat ens fa veure, perquè la realitat és només la que percebem, però no, segurament que cadascú de nosaltres pot tenir una realitat en funció del que aquests algoritmes ens volen fer veure. O sigui, tu has entrat a Amazon a comprar-te una bossa de mà i pots acabar amb una base de dades que t'identifiqui, vés a saber tu amb què, no? Sí, no només aquestes dades, sinó també dades biomètriques, perquè ara sembla que és gratis accedir a segons quines aplicacions o segons quins productes, però al final el que és gratis ets tu
tu estàs posant-te a la venda, tu estàs donant les teves dades biomètriques, dels iris, de les empremtes dactilars, i això és molt perillós. I això la societat no se n'adona que es poden després utilitzar totes aquestes dades per altres fins que no són simplement comercials. Creus que som conscients de que això, no? A vegades veus una cosa, ai, mira, ha sortit el nou avatar que et disfressa com un tio a la Guerra de les Galàxies. Has de pujar la teva foto. Quan puges aquesta foto, les dades que estàs donant perquè et recreïn un avatar són dades en el fons biomètriques, no? Totalment, totalment. I no sabem, és això, no sabem a on te poden anar a parar, no?, aquestes dades, o en mans de qui, o quines finalitats, o fins i tot, si la finalitat és benèfica, si pot haver un robatori d'aquestes dades d'algú que no tingui tants escrúpols per fer-la servir per altres, no?, per altres objectius. De manera recurrent, Facebook, Instagram, sobretot, bàsicament aquestes aplicacions de Meta, del Zuckerberg, de tant en quant veus algú que penja no dono la meva autorització tal perquè faci servir les fotos, i ara darrerament això, perquè crec que és a finals d'aquest mes, d'aquest mes de juny, entra en vigor una història que et permet justament entrenar la intel·ligència artificial amb les teves dades. Jo tinc la sensació de que tu que posis en el teu mur que no dones permís per les teves dades ni perquè utilitzin les teves fotos, com es diu aquí a Girona, se'ls enrapixa, no? Jo encara crec en la regulació, encara crec en el poder d'una norma, encara crec en que la regulació predetermina els comportaments i almenys s'ha demostrat que amb les armes de foc les normes ajuden, no? Ajuden a aquesta societat, a que tinguem una societat més segura. Per exemple, amb el tema de les armes de foc, si em deixes tornar, als Estats Units la regulació que tenen és laxa i el comportament de la societat no és que siguin persones, no és que siguin ciutadans que estiguin més desquiciats que nosaltres, no. És que tenen una regulació permissiva. En canvi, a Europa, la regulació que tenim respecte de les armes, però també respecte del medi ambient, de les dades, etc., potser fa que tinguem la societat que tenim i no altres. Per tant, encara hi crec en aquesta regulació que limita segons quins comportaments desaprensius. Podem arribar a un punt, aquesta és una cosa que recurrentment cada vegada surt més, podem arribar a un futur distòpic tipus Matrix, en què les màquines decideixin, escolta'm, que els hi fem nosa, Matrix o Terminator, qualsevol d'aquestes dues pel·lis, segurament per gammes d'edats diferents, per uns són referència a una generació i uns altres per uns altres, però al final, més o menys, tothom que li agrada la ciència-ficció ha vist una o l'altra o les dues, no? Podem arribar a un moment en què les màquines diguin, escolta'm, si aquesta gent ens sobren. Sí. Què ens aporten? Per una banda, jo crec que estem en risc d'ausentar-nos, d'estar absents d'aquestes decisions de les màquines i moltes vegades no ens n'adonem, no?, que ja estan decidits per nosaltres. Per tant, en qualsevol moment en què tu li diguis quin és el risc per la societat, potser el risc som els mateixos humans, que hi ha massa gent en aquest planeta Terra, en aquesta nau Terra, com deia l'ambaixador Montovio, i potser sí que poden arribar a fer-te fora de l'equació l'humà. Per tant, nosaltres hem d'estar presents, hem d'estar sempre controlant, hem d'estar sempre veient què és el que la màquina està decidint i pensem que aquests algoritmes, amb els nanos avui en dia que també és un problema, que no se n'adonin el nostre jovent de que les pantalles estan creant addicció en les seves decisions, és a dir, estan retirant-se de poder decidir què volen veure, perquè l'algoritme ja li està subministrant de forma automàtica i instantània aquells continguts que creu l'algoritme o l'empresa que està darrere que pot ser beneficiós pels seus interessos. Però això ara en aquests moments passa per tot, perquè fins i tot si tu poses, no sé, qualsevol plataforma d'aquestes grans en les que donen sèries i televisions, sèries i pel·lícules, per la tele t'estan mostrant les pel·lícules en base a unes preferències que ha pres a partir tampoc d'un determinat nombre d'usos bastant petit. Vull dir que les decisions no són només les dels joves que les que ja
ben empresa, sinó fins i tot les de gent que ja tenim algunes canes. Sí, el que passa que el futur són ells. Nosaltres, diguéssim, nosaltres ja... Bueno, jo crec que en els metges que diuen que viurem 120 anys o 130, a veure... Sí, tens raó, però jo sóc una... Una altra cosa és que si hem d'estar pagant autònoms fins als 130 anys... Em sembla que no podrem, no hi haurà tants. Bueno, però hem de pensar això, no? Que hi ha les hormones de la felicitat, ells les dominen molt, que és la dopamina, la serotonina, l'oxitocina, els hi puja, els gestionen d'una manera automàtica aquestes hormones, perquè són les hormones les que es deixen portar per aquestes decisions dels algoritmes, de les màquines, no? Que amb els videojocs ja fa quasi 20 anys al llibre d'armes deia lo perillós que és creure que el videojoc és una realitat, no? Que la gent que està visquent en aquests videojocs doncs són persones reals. El mateix està passant actualment i els nanos i no tan joves, la gent de la nostra edat també, utilitza aquestes plataformes sense pensar que han d'escollir l'escroll, no? El moviment aquest de dit que fem ja automàticament, ho fem sense pensar en què hem de fer servir el cervell per pensar, per discutir, per crear, per il·lusionar-nos fins i tot. No hem de deixar que la pantalla sigui la que ens aporti tota aquesta informació sense que nosaltres prèviament hàgim de decidir cap on te volem buscar, no? Una cosa, si voleu que ens pugin les endorfines, la dopamina i tal, aquí sota ho faig perquè ho he vist fer la gent que ja té un domini del tema, aquí sota, que sempre m'ha semblat, bueno, deixem-ho estar, per aquí baix, perquè és on ho posen, hi ha el subscripte, el m'agrada i tal, doneu-hi que així la serotonina, que jo a més en necessito, ens puja les endorfines, la dopamina, i tot això fa que siguem, com diu la doctora Roser Martínez Quirante, doncs fa que ens pugi i som més feliços. Escolta'm, estem en mans d'un grup d'informàtics que tota la vida ens els han descrit com una gent una mica rara, onanista i tal, perquè clar, si el futur està en mans d'aquests tios que programen els algoritmes, bé, sí que és preocupant. Bueno, són les empreses les que contracten aquestes persones per fer aquesta tasca de dopar-nos, de fer-nos que siguem... És la nova droga de la nostra societat és aquesta, no? El soma que feia servir la Dux Huxley al Món Feliç, no? I el problema no és ni el jovent, ni nosaltres, ni els informàtics pobres que estan contractats per això, sinó que la societat no se n'adoni que darrere hi ha aquests interessos creats, no? Simplement és això, estar presents, tenir control per les nostres decisions i no deixar no pensar que hi ha una realitat que és la que ens creem per nosaltres, sinó que nosaltres hem de prendre les regnes del nostre projecte de vida i poder ser capaços de decidir. Ets conspiranoica? Hi ha una part que no és que sigui conspiranoica, no és que pensi que hi ha una conspiració darrere de tot el que ens passa, però bueno, hem de ser conscients de que hi ha interessos, sí, hi ha interessos i que poden haver, doncs, uns fils que es moguin cap a una determinada banda i altres que no. Som titelles en mans d'un deep state? Jo crec que sí, una mica sí. Així és conspiranoica, Això està bé, ja anem bé. Una mica sí que hi ha el risc de que sí, de que conspirin i que al final nosaltres caiguem en aquesta conspiració i que fem el que volen que fem, però soc optimista. Tu ja saps allò que diuen de l'Agenda 2030, però jo he vist que en la teva fitxa acadèmica tu justament defenses alguns dels objectius de desenvolupament sostenible i has estat treballant en aquest camp. I hi ha una part de conspiranois que diuen que això es vol utilitzar per part del Deep State per controlar. Bueno, però és que jo crec que sí, clar, que hi ha interessos per controlar-nos, hi ha interessos per que quedem adormits, no? Que no molestem gaire,
que deixem fer. O sigui, nosaltres venim d'una tradició, a més, administratocèntrica, en la que l'administració està creada d'una manera en la piramidal i en la que a baix de tot estem els administrats, estem els ciutadans i hem de callar i hem d'intentar doncs, passar desapercebuts perquè el que té el dogma de fe doncs a l'edat mitjana era l'Església Catòlica i després els estats-nació i els estats administratius tal com els coneixem actualment van adoptar aquest sistema de tenir aquesta estructura jerarquitzada i que hi hagi els que obeeixen, els que han de complir amb les directrius que marquen els de dalt, no? Un altre model totalment diferent és el model americà, que és el model en què el protagonista és el ciutadà. És el que pren les decisions, el que podia interpretar, doncs, en aquest cas, la Bíblia. A Europa, a l'edat mitjana, no podíem interpretar la Bíblia perquè érem de tradició catòlica i, en canvi, doncs, Luter i els puritans van intentar doncs, que això canviés. Llavors, tota aquesta tradició americana fa que tinguem dos models de societat ben diferenciats, no? El de tradició protestant i el de tradició catòlica. I això fa que els americans puguin reivindicar tots aquests moviments socials i de la comunitat que nosaltres hem estat acostumats doncs, no a fer-ho. Ara, actualment, hi ha una mica de moviment en aquest sentit, és a dir, els estats europeus ens estem, d'alguna manera, individualitzant i els estats que eren més d'estat comunitat o individuocèntrics s'estan administrativitzant. Això què vol dir? Que encara tinc l'esperança de que aquests moviments ciutadans doncs, també formin part d'aquesta cultura europea i puguem doncs, enarbolar la bandera de la llibertat i el decidir, no? el lliure albedrío, no? El poder decidir cap on volem anar. Una cosa, tu que ets bona coneixedora de la societat nord-americana, no deixa de ser curiós que ara Donald Trump, els republicans, que sempre havien semblat que estaven més a prop del lobby armamentístic, del gran lobby armamentístic, sembli, o almenys es presenti, però també és percebut així per molta gent, com més defensor de la pau que no els demòcrates, els quals normalment s'havia associat més amb aquesta faceta, diguem-ne, no? Jo crec que a vegades, ja saps com que a determinats personatges polítics els agrada disfressar-se d'un personatge o d'un altre. En aquest sentit es disfressen de pacifistes, però tenim les dades, no és aquesta. Una vegada arriben al govern, al poder, no és aquesta, no? Sí, però hi ha una cosa que no se li pot discutir. Amb el Trump no va començar cap guerra i els demòcrates que han estat governant majoritàriament a partir del final de l'etapa del Bush, tots han estat ficats en algun embolic. No dic que siguin bel·licistes, només dic que han estat ficats en embolics. Bueno, però era també a la tradició americana de ser el xèrif, no? El xèrif del món, no? Volien d'alguna manera, o el que sempre han volgut és solucionar els problemes que pensaven que altres nacions no podien fer per ells mateixos. El Bush és més controlador, si tu vols, en el sentit de que vol tenir el poder i no s'arrisca a determinades accions si no sap que de veritat sortirà guanyador. I en aquest sentit jo crec que els demòcrates han estat, no sé, més innocents, no? En el fer un pas endavant per salvar Europa o per fer que ens puguin ajudar en l'objectiu final, que és buscar aquest benestar social i benestar global. I això que la imatge dels trumpistes, d'aquests del Make America Great Again, és més el del tio amb el rifle, la bandera... De la NRA, no? Exacte. Com hi ha el lobby aquest de l'NRA darrere de cada moviment. Sí, perquè són també de tradició misògina, de tradició més racista i tenen aquest component de l'home fet a si mateix i que l'home pot, al marge de l'Estat, defensar la seva comunitat, la seva família, ell mateix i el seu estat. Sí que hi ha una cosa, abans quan parlàvem una mica del Deep State. Al final, de manera no cíclica, sinó regular, jo diria, el món està sotmès a una espiral de guerres, problemes,
i al final aquestes guerres d'una manera o altra acaben esclatant i això fa, deixem-ho dir d'una manera descarnada, fa neteja de població. Tu estàs amb la necropolítica, Sí. Bueno, és que també altres diuen, no?, que la mateixa pandèmia va ser una manera de fer neteja o que pretenien fer neteja. Bueno, en principi jo et diria que no és una manera de fer neteja, però que ha anat bé per fer una espècie d'experiment o una espècie de prova de què podia passar, també no et dic que no. Creus que les casualitats existeixen? En segons quins àmbits sí i en segons quins àmbits no. En política no existeixen casualitats. Perquè es facin exercicis de que passarà una determinada cosa i després aquesta cosa passi 2 mesos després, que va passar amb la pandèmia i ha passat amb moltes altres coses. Gairebé casualment sempre ha passat quan hi ha hagut després una guerra. S'ha fet un exercici. Ara, per exemple, perquè està a punt de prescriure l'11M, la matança dels trens de Totxa, i estic llegint un llibre d'un autor que, diguem-ne, que drateja molt, diguem-ne que és espanyolista, però, bueno, m'agrada llegir una mica de tot, estiguin o no d'acord amb les meves tendències polítiques. I una mica ell explicava una cosa que jo no sabia, que l'OTAN havia fet estava fent uns exercicis secrets justament uns dies abans de l'11M. I això també va passar als Estats Units, si no recordo malament, abans de l'11S. I això va passar abans de la pandèmia. Jo només dic això, si tu creus en les casualitats o no. Bueno, el tema de la seguretat nacional de cada un dels estats és un tema que ni els administrativistes podem entrar, és a dir, són temes secrets, són temes restringits per llei i a la població i en general se'ns té al marge, no? Fins i tot per protegir-nos, ho diuen que per no quedéssim en risc davant d'altres potències. I pot ser. No et dic que no. Alguna cosa de cert hi ha en tot això. Ara, si et sembla, vull posar un moment un vídeo que forma part de la campanya de la qual tu formes part de la direcció, que es diu Stop Killer Robots. Aturem els robots assassins. El posem. Hey, Samantha, what's the weather like today? I could tell you, but then I'd have to kill you. M'encanta aquest tros en què aquesta veu en off li pregunta una Samantha, que suposo que és per no posar-li Alexa perquè no s'emprenyi la marca que toca, que li diu això, de què tal està el temps avui? I la màquina li contesta aquella frase tan típica de la màfia que és si tu hagués de dia et mataria. Escolta, no vols dir que em feu un gramassa aquests del Stop Killer Robots? Jo crec que no. Jo crec que els moviments ciutadans han de ser molt potents per arribar a la població i per arribar a convèncer, perquè si no quedes com una brisa d'aire fresc en un moment i això marxa, no? Hem de ser contundents, hem de ser poderosos davant dels poderosos, perquè només tenim això, només tenim la nostra veu. I quan estem a Nacions Unides amb els diferents grups de treball, sobretot amb els russos, amb els americans, amb els xinesos sempre et diuen que sí, sempre que estem treballant amb ells sempre ens diuen que sí, sempre estan d'acord a modificar les normes, però al final mai signen res. Els russos et miren sempre amb una cara de desconfiança i no saps mai què decidiran, i els americans t'ho diuen clarament, te diuen no estem d'acord amb això, no ens posarem a limitar la nostra capacitat d'investigació i aneu a veure amb qui podeu contactar. Llavors ens queden els espanyols, els ambaixadors, els representants d'Espanya a Nacions Unides, i ens diuen, és que clar, la nostra indústria, la indústria armamentística espanyola, ho sento molt, però és que és molt potent, i la de software i la intel·ligència artificial encara més. Llavors... Jo pensava que els espanyols i el resta d'europeus diguin el que diguin els americans. No. Bueno, nosaltres anem estat per estat a veure si podem aconseguir aquests vots, i la veritat és que és difícil de poder aconseguir que els estats diguin no a l'experimentació amb aquesta tecnologia que pot decidir per ella mateixa acabar amb la vida de les persones. Ja s'estan utilitzant aquests robots quan sentim parlar dels famosos drons que amb tot el tema d'Israel i Gaza i Iran, totes aquestes històries que han passat en els últims mesos, i a Ucraïna mateix, amb la guerra entre Rússia i Ucraïna,
Allà, aquests drons dels quals parlen, són drons dels que tu estàs parlant, amb aquesta autonomia? No tots. N'hi ha molts d'ells que tenen control remot, hi ha molts d'ells que estan teledirigits, que hi ha un supervisor darrere, hi ha un humà que decideix en cada moment quan deixar anar la bomba. Però és cert que per defensa nacional, per seguretat nacional, no podem saber tots els drons que es posen en funcionament o que estan matant en aquest moment a persones, a civils. Els experiments, les pràctiques, demostren que sí. Tenim dades, a Human Rights Watch tenim dades de que s'estan fent servir, però és veritat que les víctimes, en cada una de les víctimes que estan tenint ara les guerres que estem visquent actualment, no sempre són armes remotes, amb control remot. N'hi ha que són armes autònomes en què el soldat, el capità, el comandant decideix enviar aquest sistema letal perquè decideixi si els paràmetres biomètrics que ells els hi han adjudicat perquè siguin les seves víctimes, si compleixen o no. Però ja us dic, per seguretat nacional, molts dels atacs que estem patint, que estan patint estats en guerra, són desconeguts per nosaltres. Perquè aquests robots que decideixen per ells mateixos, decideixen sobre, ara no sé en català, ho diré en castellà, rasgos facials, o també reconeixen estructures. Exacte. Clar, cada vegada la tecnologia anirà afinant més, però quan un estat entra en guerra contra un altre estat, el que vol és matar quants més soldats millor. Per tant, l'algoritme el que identifica són vestimentes o aparença de soldats. Però també pot ser que estiguin buscant altre tipus que estiguin localitzant altres persones que sembla que estiguin vestits de soldats però estan vestits de verd, simplement. O un nano jugant amb una arma de joguina, pot ser que sigui identificat com si fos un perill, o sigui, que sigui un objectiu i no ho són. És molt difícil que amb un sistema autònom letal tu puguis enarbolar una bandera blanca o demanar clemència o demanar el perdó, perquè clar, els algoritmes només veuen les persones, la vida humana, com un bit d'informació. No són conscients de què és la vida perquè ells no tenen vida. Ara, quan explicaves tot això, em venia molt al cap la imatge d'aquestes pel·lis Terminator i tal, quan davant d'una persona analitzen el cos, veuen els diferents òrgans i si porta una arma aleshores sí que l'identifiquen com un enemic o com un perill i per tant tenen l'ordre de destruir i el destrueixen i en canvi si no el porta veus que passen de llarg i continuen, no? Funciona així. És que això és inquietant, és que funciona així. Llavors ens pensem, no, això només passarà si estem en guerra o això passa per allà a l'Orient Mitjà No, això pot passar en qualsevol moment, si aquest tipus d'armes que les estan pagant els estats per fer-les servir per un ús militar passen a la població civil, i és aquest el gran risc. No és una mica ingenu per part de les persones que, amb tot el respecte per la feina que feu, les Nacions Unides, etc., però no és una mica ingenu pensar que podreu posar fre a una cosa tan bèstia com és el lobby armamentístic? No sé si recordes la Lady Di quan feia campanya per les mines antipersones, que tothom deia, això és impossible, que acabin amb les mines antipersones. Aquesta noia ho fa perquè no té altra ocupació més mediàtica que aquesta. S'han prohibit les mines antipersones. Quan tu vas a Colòmbia, quan tu vas a zones minades, t'estan dient les organitzacions, sort que ja no, Espanya, que França, que no estan produint aquest tipus d'armes, perquè si no, aquesta feina que tenim ara es multiplicaria per 100. Des que es va aprovar el tractat de prohibició o de les armes Racimo, també de les bombes Racimo, es van prohibir. Jo sí que soc. Però les estan utilitzant, d'ahir diuen que les han utilitzat, penso que és a Ucraïna. Però imagina't si no s'haguessin prohibit la quantitat, perquè aquí sí que hi ha una traçabilitat. Qui està fabricant aquest tipus d'armament? Tu saps perfectament qui són. Pots anar a reclamar... Però al final exerceixen el dret de veto a les Nacions Unides i és que en dan amples, uns o altres, no dic
ni uns ni altres. Dic uns i altres. Jo crec que és un pas molt important. Almenys que entre tots hi hagi aquest consens de que s'han de prohibir aquest tipus d'armes i que si es fan servir estàs utilitzant una arma genocida. Pots anar a parar al Tribunal Penal Internacional. Em diràs, no serveix de res. És la nostra última esperança que el dret, que les jurisdiccions facin alguna cosa, perquè si no... Això, ens comprem uns quants drons i vinga. Foliatge. Bueno, si fem això hi haurà una escalada de violència, una automatització de la violència que ens pot portar a 10 vegades, a 15 vegades, a 20 vegades més mortalitat, com s'està demostrant als Estats Units, amb armes de defensa personal, no? Amb armes curtes, amb pistoles i revòlvers o armes d'assalt. Creus que estem, perquè això darrerament, no tant en els mitjans de comunicació, diguem-ne, tradicionals, però sí en les xarxes socials i aquí on estem, a YouTube. Per cert, us recordo, subscriviu-vos a baix, doneu-li la campaneta perquè us arribin totes les notificacions, però més que res subscriviu-vos, perquè si no, no us podrà arribar res. Doncs, fet el parèntesi autopublicitari, no creus això, no?, que a YouTube ara hi ha alguns, diguem-ne, entesos amb aquestes històries que parlen que estem a punt d'una tercera guerra mundial. Bé, és que les guerres, jo crec que cada dia estem en una petita guerra. Les guerres ara seran guerres financeres, a partir de les dades, a partir del robatori de dades o el de la manipulació aquestes... Jo crec que ja estem en un altre tipus de... Ja no és la guerra tradicional, ja no és la guerra que estem vivint a Ucraïna o que s'està visquent a Gaza, no és aquesta les guerres de veritat importants que hi haurà, sinó unes guerres basades en els algoritmes, en les dades, en la captació, no?, del poder d'actuar de l'humà en mans d'altres sistemes que no controlarem. Sí, però posa una mica els pèls de punta quan sents parlar, jo crec que fins i tot amb una certa frivolitat, analistes i polítics, periodistes, mitjans, d'armament, de l'utilització de l'armament nuclear tàctic. I que ho donen com una possibilitat com bastant, diguem-ne, verídica, quan penses com si anem a un conflicte d'aquest tipus és que no... Bueno, sí, ens quedaran les màquines, segurament. Sí, és esgarrifós pensar que des dels anys ja 70 que pensàvem que algú podia apretar aquell botonet i es feien aquells refugis de nuclears als Estats Units. Però clar, quan veus que els que tenen calés, aquests que deies del magma, s'estan fent refugis, home, me'l penses una mica, no? Bueno, confiem que no, perquè això sí que seria ja el punt i final, no seria un punt i final, i jo crec que encara tenim esperances amb una seguretat més humana i una seguretat en la qual hi hagi el poder del sentit comú, que és molt important. M'agrada el teu optimisme. Jo no soc pessimisme, soc un optimista informat, que és una cosa diferent. Aquesta és una xifra de fa uns anys que tu mateixa vas donar, si no recordo malament. Deies que el mercat d'armament, de manera anual, movia un volum que estava a l'entorn de 70.000 milions de dòlars. Jo crec que això deu haver... S'ha multiplicat. Deu haver quedat curt. Sí, t'has quedat molt curt, però ja quan parlem de milions i milions de dòlars ja sabem que mou moltíssims diners el món de les armes i que la tecnologia cada vegada avança més en fer-les més competitives, més barates, més a l'abast de qualsevol persona. I també et diria que el lobby de les armes és molt poderós, però que en el fons el que hi ha també és un problema de sanitat. Quan tu mous tants diners per les armes, però aquestes armes l'objectiu que és matar persones, 45.000 persones moren cada any als Estats Units per culpa de més de 300 milions d'armes en circulació. Això és una epidèmia, això és una altra epidèmia. No li diem pandèmia perquè no s'ha extraposat, no ha passat, no s'ha extrapolat a altres països, s'està concentrant en Estats Units, però és un veritable problema de salut pública. Doncs els milions que ha d'invertir la sanitat pública, si haguéssim de restar dels que guanyen, no sé jo si
els hi convé, no? Que passa que, clar, els poderosos, la indústria armamentística és la que tenen la clau de volta de tot plegat i les administracions el que fan simplement és doncs, pagar. Pagar sense sanitat pública, a més, sense sanitat. Per tant, de 45.000 morts que hi ha als Estats Units per arma de foc, hi ha 3 vegades 45 de ferits. És a dir, per cada mort hi ha 3 ferits. I d'aquests 3 ferits, un queda paraplègic. Us imagineu la vida d'aquestes persones sense una sanitat pública? Un horror. Doncs tot això ho paga la societat americana per no fer prevenció, per no fer unes normes o per no crear una estructura administrativa que pugui fer una traçabilitat de les persones que porten les armes de foc. Però com expliques que majoritàriament la societat americana, sembla estar a favor, almenys és el que ens arriba, diguem, del públic en general, que no estem ficats en aquesta història com pots estar ficada tu, però la sensació que tens és que cada vegada que algun polític ha intentat remenar això, no se n'han sortit. Perquè hi ha un cert... Sembla, o el que ens venen és que hi ha un consens civil en el dret a portar armes i utilitzar-les als Estats Units. Això és realment així? O és el que ens volen fer creure i no és ben bé? Sí i no. O sigui, per un ciutadà americà, la Constitució federal és un símbol és la seva raó d'existir, no? El seu patriotisme ve a partir d'aquests pares fundadors que estan establint uns principis, uns valors i uns drets en la població americana. Dit això, la segona esmena diu que el poble té dret a portar armes, a portar i tenir armes per defensar el seu estat, no? i la seva seguretat, i la ciutadania americana s'ho creu. Una altra cosa és que decideixin tenir armes, és a dir, que decideixin armar-se per fer front a la inseguretat que puguin estar visquent. Quants ciutadans americans realment tenen armes? Si estem dient que en una població de 340 milions de persones hi ha quasi 400 milions d'armes, vol dir quasi que els hi toca més d'una arma per ciutadà, no? Sí, que neixes en lloc de regalar-te un xumet et regalen un Colt 42. És que, exacte, i aquí te regalen el carnet del Barça, no?, quan neixen, doncs allà... En lloc del carnet del Club Socrates, el de l'Associació Nacional del Rifle, no? Exacte, va així. Bueno, però fem broma, però realment és el 50% dels homes americans estan armats. El 50%. I què feu, les dones? Les dones només... Que són les que maneu en aquest moment. Les dones no s'armen, les dones, només un 15% de les dones americanes estan armades, ara les que s'armen... Les que s'armen, collado, Ho tenen molt clar. I no s'entén, perquè és veritat que les dones són, en conflictes de violència domèstica, són les primeres víctimes, s'haurien d'armar més. Hi ha un eslògan d'una empresa armamentística que... Smith & Wesson? Smith & Wesson. Digue'l, perquè m'he preparat l'entrevista, però digue-la perquè... L'eslògan era Déu va crear l'home i la dona, però Smith & Wesson els va fer iguals, no? I això era un missatge per les dones, perquè s'armessin, perquè veiessin que era la solució per igualar-se en un conflicte domèstic, o és igual, o al carrer. Malgrat això, les dones no s'han armat. Per què? Malgrat això. Bueno, potser perquè confiem, no?, que confiem en l'ésser humà, o confiem, o sabem que nosaltres portem vida i no podem acabar amb aquesta vida que nosaltres portem al món. Hi ha una entrevista que em va fer, que voldria recordar aquí el Martí Gómez. Una plana sencera de La Vanguardia. Això no ho pot dir gaire gent. Quan era molt joveneta. Encara és molt joveneta. Han passat molts anys, però això m'ho va preguntar ell. Roser, m'agradaria que me diguessis això, per què les dones no s'armen? I jo crec que hi ha una combinació de molts elements, una combinació importantíssima, però jo crec que la més important és que ens n'adonem. Les dones ens n'adonem més dels riscos que no pas els homes. Tenim una percepció del perill, del risc, per protegir aquesta vida que nosaltres hem portat al món molt més accentuat que els homes. I els homes, doncs, esteu dissenyats o la vostra fisiologia, no?, o els vostres gens us porten a altre tipus de comportament.
segurament que també té a veure les hormones. La testosterona en els homes doncs, fa molt de bé en segons quins àmbits, però amb el tema de la violència us porta a comportaments a vegades doncs, desproporcionats i que poden acabar amb això. No? Jo em declaro pacifista aquí, No, als Estats Units també només el 50% dels homes, per tant, el 50% hi ha esperança, hi ha esperança. En tot cas, hi ha una cosa que sempre he tingut claríssima, si el món l'ha de salvar algú, l'han de salvar les dones, Això està més pescar l'aigua. Nacions Unides ho té clar, en les resolucions de conflictes bèl·lics, diu que en tots els acords de negociació ha d'haver una dona, ha d'haver dones perquè tenim una altra perspectiva de les solucions en els conflictes. També t'haig de dir que tant en una cosa com l'altra no podem generalitzar, perquè Hillary Clinton i Madeleine Albright no em semblen els exemples més clars de secretari d'Estat pacificador que hagi pogut tenir als Estats Units. No? Hem de, com dius tu, l'excepció confirma la regla. Demòcrates i dones. I en segons quines dones és veritat que la testosterona també és més alta, per tant, té a veure amb les hormones. Molt bé. Hi ha una frase que erròniament es va atribuir a Juli Cèsar, i ara em marcaré un to d'erudició, que és de la Viquipèdia, que diu que en realitat és l'escriptor romà Bagesi, que diu «Si vis pacem, para bellum», que si vols pa, prepara la guerra. Aquest és el motiu que una pacifista com tu sigui una estudiosa de les qüestions que tenen a veure amb l'armamentisme? Bueno, doncs la raó del per què em vaig dedicar a aquest tema... Que el teu pare encara no entén. Gràcies al meu pare i gràcies a la professió del meu pare, és veritat, el meu pare no era militar, però sí que és veritat que es dedicava tenia una botiga d'esports i per tant aquí a Girona i he après molt d'aquest món dels caçadors, del tiro esportiu, vaig aprendre moltíssim des de petita, però també a l'Autònoma de Barcelona vam crear l'Escola de Seguretat i Prevenció Integral a la UAB, de la mà del meu mestre que malauradament va morir fa uns anys. Vam crear l'Escola de Seguretat i Prevenció per donar veu a tots aquests estudiosos, per donar la possibilitat de que els professionals que es volguessin dedicar a la seguretat tinguessin un títol universitari. I aquí és on jo vaig compaginar una mica els meus coneixements, la meva història, la meva passió familiar, també amb aquesta passió acadèmica de poder donar eines a la gent que es volia dedicar a la seguretat que poguessin aprendre de mi i dels meus coneixements. Vaig estar als Estats Units en diverses ocasions i vaig poder descobrir aquest nou món, un món ben diferent del nostre, que era el món de les armes als Estats Units, diferent del com el coneixia jo, no? Quan fa que no entres a un fast food dels Estats Units? Bueno, és que jo soc molt de seguretat alimentària, també. És que ets vegana i aleshores ja... No, però m'encanta la carn, m'encanta. Per cert, no tenim res en contra dels vegans, que en aquestes plataformes has d'anar en compte amb tot. No. Però no soc massa amant del menjar d'hamburgueses i del menjar americà ràpid, no. Et feia aquesta pregunta, lògicament, en relació a totes aquestes grans massacres que es produeixen quan entres a un centre comercial, a llocs bàsicament on hi ha molta gent. També n'hi ha hagut moltes escoles, hi ha un llarg historial i universitats. I universitats de morts a centres educatius. Què els hi passa als americans? És només perquè tenen un fàcil accés a les armes o és que tenen una altra percepció de la vida humana? No, és la primera part. Tenen la mateixa percepció del que val la vida humana que nosaltres. El que passa que una regulació hiperlaxa, una absència d'administració que controli qui té... No tenen, per exemple, els americans no tenen DNI, no tenen identificació, un document d'identificació personal que pugui la policia utilitzar per anar, per descobrir qui és el que té una arma. Ja no diem no tenen permisos d'arma, però és que ja no tenen DNI. Llavors és molt difícil com pots determinar qui són els que tenen aquestes armes i qui són els perillosos, qui no, qui poden... No tenen tampoc possibilitat de limitar
les ventes d'armes, si te'n vas a una fira d'armes, qualsevol nano, qualsevol jovenet, qualsevol persona amb antecedents penals pot anar a una fira d'armes i comprar una arma i fer-la servir. Però no els hi demanen algun tipus de permisos? Això, vist a les pel·lícules, alguna vegada que... Hi ha una legislació, hi ha legislació federal, que si tu vas a una armeria amb autorització federal, sí que has de passar els controls de les 5 dies d'espera, com diu la llei Brady, no? Que abans de poder-te donar una arma, el venedor ha de comprovar en els seus arxius que li dona a l'ATF o l'FBI si aquella persona té o no antecedents penals. Però si tu, en lloc d'anar a l'armeria autoritzada, te'n vas a determinats comerços, a un Walmart, a un supermercat que ven armes... O a una fira, no? Nosaltres aquí fem fires de brocanters i ells fan fires de tancs. Exacte, fires d'armes, no? Que en proven, a més, tu vas amb els teus fills i dius, va, anem a provar un AK-47 o anem a provar, nen, no? Que tens l'oportunitat de que facis 4 trets. Aquí fem la fira del llibre infantil i juvenil i ells fan... Exacte. Doncs aquesta proliferació de fires, aquest no control de si tens permís d'armes o no, perquè no es necessiten permisos d'armes. Poder, en alguns estats el que demanen és una autorització, però no és el permís d'armes que estem acostumats nosaltres, en què hi ha una administració que comprova els antecedents penals, el psicotècnic que estiguis en un estat mental adient per poder tenir una arma, que comproven si saps si tens habilitats per poder portar una arma. Als Estats Units no és així. Tenen 50 legislacions diferents i cada estat pot establir quins són aquests controls. En resum, són uns controls mínims, com el que deies abans de comprar-te simplement en determinats botigues, comprar-te segons quin tipus un cotxe mateix, de dir, bueno, vostè té un carnet de conduir, i te dona un cotxe, no? Vostè pot conduir, pot ser titular d'una llicència de conducció si vostè ha passat uns controls previs. Als Estats Units ni els antecedents penals que estan a nivell federal i a nivell estatal són comprovables per la ciutadania que ven una arma a una altra persona, ni en el que dèiem abans, ni en les fires no hi ha aquest mínim comprovant. Ara aquest podcast té unes varietats respecte al que normalment en aquests moments hi ha a la xarxa, que és que tenim seccions. La primera es diu La nit del lloro. La nit del lloro és una secció en la qual nosaltres li demanem a les persones que convidem aquí que ens expliquin quina nit ha estat per ells aquella que no els ha deixat dormir. Recordem que l'expressió passar la nit del lloro és passar una nit complicada, que no pots dormir, tens algun problema, i el que ens interessa saber és com ho has fet per superar aquell problema que t'ha fet passar la nit del lloro. Quan has passat una nit del lloro? Doncs vaig passar la nit del lloro quan em van cridar per anar a la nit al dia. No sé si te'n recordes. Oh, i tant, amb la Mònica Terribas. Amb la Mònica Terribas, sí. Mònica Terribles. La terrible. Doncs imagina... Amb tota la nostra estima per la Mònica Terribas, que és una excel·lent periodista. Una gran professional, però precisament per això, quan em truca la Mònica per dir-me que me voldrien al seu programa una nit, al cap de 24 hores havia d'anar al seu programa, perquè havia de parlar d'un tema, no sé si te'n recordes, la família Tous fa 15-18 anys va patir una sèrie d'assalts a casa seva, de robatoris. Que van acabar amb un mort, no? Exacte, el gendre de la família Tous era en aquell moment era el cap de seguretat de l'empresa i tenia una arma, tenia armes de foc, però no per cap de seguretat, sinó era una arma de defensa personal per estar vinculat a família de joiers, és a dir, era una arma personal que la podia tenir 24 hores al dia. Doncs bé, malauradament, en un dels assalts, en un dels robatoris, els presumptes assaltants van ser abatuts pel gendre de la família Tous. I es va crear una mena d'expectació darrere d'aquest accident i em van cridar per anar-ho a explicar en aquest programa, un programa de màxima audiència, un programa que dirigia aquesta gran periodista i que jo estava aterrida, i aquella nit no vaig dormir perquè vaig pensar, a veure què diré, a veure què me preguntarà, la Mònica, a veure
què em farà dir sobre aquest tema tan delicat. Era molt delicat en aquell moment perquè encara no hi havia judici i me demanava que jo doncs, em pronunciés sobre segons quines accions que havia dut a terme aquest senyor i bueno, Te'n vas en sortir bé. Me'n vaig en sortir bé, sí, al final es va fer el programa l'endemà, però jo crec que la nit del lloro la va passar ella, perquè em va trucar 2 hores abans del programa i em va dir: Roser, estic amb una grip horrorosa i t'haig de deixar en mans de la meva companya Olga Miró. I finalment, doncs, la nit del lloro la va passar la Mònica per culpa meva, però, bueno, per culpa meva no, per culpa d'aquest constipat, però que la va fer patir perquè deia que a veure com ho podria dur a terme aquell programa aquells dies sense com s'ho havia preparat. No, va anar molt bé perquè l'Olga Miró també va ser una bona substituta. Molt bé. Saps que en aquesta vida diuen que hi ha qui defensa que som una mica binaris, 0 i 1, i la vida està plena d'això, no? De blanc, negre... Per tant, ara anem a la secció que és una mica la cara oposada a la nit del lloro, que es diu Quin dia tan bèstia. El Quin dia tan bèstia és aquella secció en la qual li demanem a la persona que hem convidat que ens expliqui quin ha estat el dia més surrealista, més atrafegat, més absurd. Quan arribes a casa dius: mare de Déu, que parin el món que em baixo. Quin ha estat el teu dia tan bèstia? Jo el tinc claríssim quin va ser el meu dia de pel·lícula, perquè va ser com una pel·lícula. Ha arribat un dia de la universitat, que tenia molta feina, moltes pràctiques, havia de posar moltes notes, i jo estava embarassada de 9 mesos, que és important dir-ho, i al cap d'unes hores que arribo a casa doncs comencen a venir els dolors de part, però jo la meva mare, les meves amigues: ai, no facis com les primerenques, no? Que sempre estan allò alarmant i que han de tenir el fill ja, i pensava, doncs no deu ser això, m'esperaré. Vaig començar a passar notes, vaig començar a fer feines de la casa, dic, no, això no deu ser. I anaven passant les hores, jo estava sola a casa, fins que va arribar un moment que vaig trencar aigües i li vaig dir a la meva parella: escolta, vine cap a casa perquè això ja està al caure. Però tot i així jo vaig continuar fent les... no sé, jo crec que és un tema d'hormones també. Vaig intentar deixar bé el niu per quan tornéssim. Bé, l'hora es anava passant i van ser a les 6 de la matinada quan sortíem de casa. A les 6 de la matinada, jo visc al Maresme i havíem d'entrar a la Ronda de Dalt. Normalment abans de les 6 ja no hi ha gaire trànsit, però en aquest moment, aquell dia, les rondes estaven col·lapsades. Jo feia 4 hores que havia trencat aigües i la cosa estava ja al caure. La meva parella, que et veia una mica de sang i es desmaiava, estava a punt del col·lapse, a punt d'agafar el cotxe, deixar-me a mi sola i marxar. Vaig agafar el telèfon i dic: això no pot ser, això ho estic visquent una pel·lícula, perquè això no pot ser que m'estigui passant a mi. Vaig trucar al número d'emergències i en 10 minuts els vaig explicar què passava. Dic: tinc aquí el pilot, el conductor del cotxe en el que estic està a punt de desmaiar-se. Està en xoc i jo estic veient que la cosa... Dic, si no volen que tinguem una criatura aquí enmig de la Ronda de Dalt, facin alguna cosa. I al cap de 10 minuts vam sentir com 2 motos de la policia urbana de Barcelona, doncs de la Guàrdia Urbana de Barcelona, venia al nostre rescat, i em vaig sentir com Moisès, no? Que cobra el mar roig. S'obria el mar amb aquelles motos potents i amb les alarmes, amb les sirenes i amb les llums. Se'm va obrir el mar i vaig poder arribar a la clínica i gràcies a Déu doncs la Muriel la tenim amb nosaltres i va anar tot molt bé, però després vaig pensar: quin dia tan bèstia que he passat i que absurd, no? Haver-se de... Vas aguantar molt. Vaig aguantar massa. A més sense epidural, a més. Clar, vaig arribar allà i vinga, ja estava... Podries voler matar algú, perquè els dolors de part sense epidural, en aquell moment m'imagino que devries estar... No. Només volia trobar un metge i que em salvés d'aquell patir, no? Però vaig trobar a la Guàrdia Urbana que si algun d'aquests policies està escoltant-nos en aquest moment, doncs li dono les gràcies perquè va ser una gran ajuda. I la Muriel s'ha estalviat d'acabar-se dient sortida Besòs Nord o Balmes, o sortida Balmes. Sí. Molt bé, un parell de preguntes més sobre el que tornant a agafar una mica el fil del que estàvem parlant.
El perfil de les persones que cometen assassinats amb armes als Estats Units segueix algun patró? És a dir, són persones amb desequilibris psicològics? Moltes, podem dir que el 50% d'elles s'han demostrat que sí, que com que no tenien un control previ en el tema de l'accés a les armes, no havien passat cap tipus de psicotècnic, no havien passat cap tipus d'informe mèdic. N'hi ha que sí, n'hi ha altres que simplement estan portades per l'impuls, no?, de tenir una arma a lliure disposició i una situació de crisi. Doncs qualsevol de nosaltres, tu pensa lo fàcil que és tenir una arma a sobre d'una taula, sentir en un moment de depressió, de crisi, d'haver perdut algun familiar, algun ésser estimat, la feina, de sentir que no tens missió en aquesta vida, que no tens res més a fer, lo fàcil que és agafar una arma, no has d'estar malament, no has de tenir cap tipus de patologia, lo fàcil que és poder acabar amb la teva vida. Doncs això, si és fàcil acabar amb la teva vida, imagina't el que és, no?, acabar amb la vida d'altres persones quan creus que són les teves enemigues o que són elles el perill, no?, perquè està agafant una arma a la seva mà. És fàcil. Hi ha el 2003 vas publicar amb en Manel Bellver un llibre que es deia Sobirania dual i constitució integradora a la recent jurisprudència de la Cort Suprema nord-americana. Primer, els títols curts no t'agraden. I l'altre, vosaltres parlàveu de que la sobirania dual és molt important. Què és això de la sobirania dual? Bé, la sobirania era un moment en què nosaltres encara no hi havia el procés, encara no estava engegat tot el procés independentista a Catalunya, però sí que vèiem que hi havia un problema de conceptes. Demanàvem sobirania, encara no la independència, però sí demanàvem que se'ns reconegués alguna cosa. I nosaltres en aquest llibre el que vam voler és portar l'experiència americana a Catalunya o a Espanya. Sobretot era un enfocament per a Espanya, perquè se n'adonessin que en uns estats compostos és necessari reconèixer a les parts implicades en aquest procés de composició. Per què els Estats Units són tan poderosos? Perquè estan formats per 50 estats que creuen en la nació, però a la vegada la nació els respecta les seves competències, respecta els seus poders o les seves decisions. I llavors aquí nosaltres volíem fer aquest paral·lelisme, no? De dir com des d'Espanya, si no se'ns respecta, si se'ns humilia, si hi ha una dignitat poc protegida, si no hi ha una participació en les institucions centrals, el que hi haurà no només separatistes, sinó també separadors. I amb aquell llibre que jo crec que ara estaria molt bé, no? Fa temps que no me'l llegeixo, però voldria tornar-lo a llegir per veure com si se'ns hagués fet cas, una altra situació ho hauríem viscut aquests anys. Perquè al final la sobirania no només és territorial, la sobirania és relacional, la sobirania és la capacitat de decidir, la capacitat d'influenciar per tenir un benefici, per tenir una societat que tingui uns certs estàndards de vida. I quan t'atreuen això, quan t'atreuen les possibilitats de que la teva societat, de que puguis decidir per tu mateix, és quan es provoquen uns conflictes i un trencament social que hem estat visquent en aquests últims anys. El problema és que perquè es pugui donar aquest reconeixement mutu de sobirania hi ha d'haver una empatia per les dues parts. I diguem-ne que l'estat espanyol d'empatia, històricament parlant, no n'ha demostrat tenir molta. No, és realment així, perquè la Constitució ja ho diu, està integrada, està participada per nacionalitats, està participada per Catalunya. Catalunya, País Basc, se'ls ha de reconèixer aquest paper. El problema és que, clar, aquest reconeixement segurament no es produeix perquè també has de contentar altres regions que volen igualar-se. Però nosaltres érem en aquell moment, o fa uns anys, érem reconeguts per tothom la locomotora, no? Érem una locomotora, érem una societat creativa, érem una societat emprenedora, era una societat en què teníem un prestigi, no només a la resta d'Espanya, sinó també a la resta d'Europa. Se'ns coneixia per lo emprenedors que érem, no? Se'ns coneixien per la potència, per la il·lusió.
i bueno, també podien haver diferències entre uns i altres. No, tothom ha de... No, jo no sóc la de Café para Todos, no? de Felipe González. Entenc que ha d'haver diferències entre el que vol anar a una velocitat, com a Europa, i el que vol anar a una altra. I per tant el reconeixement ha de ser també diferent, segons què aportes, segons què demostres, segons el teu prestigi. Havia d'haver aquest reconeixement diferencial, que també hauria estat beneficiós també per l'altra part, vull dir, no només per nosaltres. No va poder ser i hi va haver un xoc de trens, evidentment. Molt bé, i ara ha arribat el moment que tothom està esperant, que és el que et toca passar per l'escorxador. La primera part de l'escorxador, tu vas en avantatge, que en Jordi Grau era el primer a passar per l'escorxador, tu ja has pogut veure-ho. És l'autodefinició. L'autodefinició. Però em pensava que no m'ho preguntaries, això. Doncs sóc una dona enamorada de la vida, enamorada de la meva feina, enamorada del meu país i sobretot enamorada de la meva gent. I això és la part més personal i potser la part professional, doncs sóc una jurista compromesa per la seguretat i per millorar, no? Per buscar aquestes formes de prevenció, de riscos que ens portin a una seguretat més humana. Aquesta pregunta te l'haig de fer en castellà perquè si no la broma no funciona. Ets una dona d'armes tomar? Jo crec que sóc una dona forta. Potser sembla... Del morro fort, que és com es diu en català. Bueno, tinc caràcter, però jo crec que sé gestionar, no? Sé gestionar aquest caràcter i tinc fortaleses, però també sóc una persona que quan deixen de posar-me en perill sóc una persona molt sensible i molt empàtica. Prosa o poesia? Prosa. Dreta o esquerra? Esquerra. Pujol o Maragall? Pujol. Completa la frase. Si les dones manessin... Hi hauria més seguretat en aquest món. A la universitat els alumnes t'estimen o t'odien? Jo crec que m'estimen. Schwarzenegger o Stallone? Schwarzenegger, que era el governador de Califòrnia i va fer molt pel medi ambient. En un duel, pistola o espasa? Espasa. John Wayne o Elon Musk? Elon Musk. Hamburguesa o pa amb tomàquet? Pa amb tomàquet. La ioli també pot ser una eina de destrucció massiva. Sí, però esperem que no. Si es perd, l'han d'anar a buscar a Wisconsin? Potser sí. Charlton Heston, 1968. Planeta dels simis. Planeta dels simis. Humans, jo us maleeixo. Charlton Heston, 2003. Amb un Winchester a la mà, quan deixa la presidència de l'Associació Nacional del Rifle. Només me'l prendran de les meves mans fredes i mortes. Quin dels dos és el Charlton Heston de veritat? El segon. En un ring, a la dreta, Terminator, a la dreta. A l'esquerra, C3PO. Qui guanyaria? Ja em sembla que un Terminator en l'última versió que comença a tenir una mica d'humanitat. L'únic robot bo és el robot mort? No, és el robot amb control humà significatiu. Spectrum o Commodore 64? Oh, jo era de Commodore. Qui era més perillós, Saddam Hussein o George Bush? Déu-n'hi-do, no sabria, aquí sí que no sabria quins dels dos dir-te. Donald Rumsfeld, segur. Ser feliç és? Ser feliç és tenir ikigai. A la vida hem de tenir un projecte vital i jo crec que el tinc. Roser Martínez Quirante, moltes gràcies per venir al Matmàs, agrair-te compartir aquesta estona aquí, en aquest espai tan singular i tan amagat que ens cedeix, com sempre, a la Fundació Les Voltes per poder fer aquest programa dins de We Are TV. I a tots vosaltres, subscriviu-vos. Gràcies, Andreu.